Des d'Òmnium Badalona, del Barcelona Nord, intentem fer una aposta molt forta per la cultura, per les activitats del carrer, per les activitats on també reconeixem la tasca dels nostres escriptors, dels nostres llibreters, una tasca que sovint no és prou reconeguda i en general la cultura a la nostra ciutat és molt poc reconeguda. I per tant intentem ser en aquest sentit ambiciosos malgrat la situació complexa que estem vivint tots plegats, la situació de crisi, o precisament per això. També perquè entenem que la cultura és un dels instruments bàsics que ens ha de fer millors com a poble i que ens ha de permetre enfortir la cohesió social i com a col·lectivitat, com a catalans i catalanes, com a badalonins i badalonines, poder fer passes de futur importants i per tant poder-nos plantejar nous reptes de país com és aquesta defensa del dret a decidir i com és la construcció d'un nou estat per Catalunya. Creiem que només des de la cultura, només amb l'enfortiment de la cultura aconseguirem aquests reptes. I precisament en una situació com la que vivim, en un context com el que vivim, que un ajuntament com el de la nostra ciutat faci una aposta pobra per la cultura, faci una inversió que habitualment ja s'ha fet poc a Badalona, però encara en aquests moments encara és pitjor, doncs creiem que és la societat civil qui ens toca fer dues coses. Per una banda, denunciar la poca aposta per la cultura pública des de les institucions públiques i per altra banda fer aquest paper de substitució, aquest paper de reforçar aquesta presència de la cultura en els espais públics, tant al carrer com també en actes com la nit de Sant Jordi, on el que volem és reconèixer la tasca dels nostres escriptors.